Bon dia, estem davant de l'obra Ramon Casas Velocipedista, dipositada recentment pel Banc de Sabadell. És una de les obres emblemàtiques del modernisme. Tenim a Ramon Casas retratat pel seu gran amic i artista Santiago Rusiñol. Veiem a Ramon Casas vestit amb aquests leggings, les botes, amb aquest bigot, vestit de sportsman. Al costat de la seva bicicleta, aquí el que fa Rusiñol és mostrar la figura de l'artista modern, un dels artistes per antonomàcia del seu temps. És una obra que manté alguns elements certament convencionals pel que fa al retrat, però hi ha altres que mostren d'alguna manera aquesta modernitat implícita de l'obra. Per exemple, el fet que la bicicleta aparegui completament retallada, mostrant només la part davantera, i potser l'aspecte més evident d'aquest sentit modern de l'obra és sobretot l'entorn que ha escollit Rusiñol per situar el seu amic Casas. És un entorn que sembla un pati o un jardí degradat. En certa manera veiem les parets escrostronades, el banc també, l'herba està com seca, fins i tot podem veure aquesta atzavara de la part inferior, com la meitat de l'atzavara és seca. Molt probablement aquestes tres taronges que, juntament amb la figura de Casas, constitueixen, en certa manera, el puntum de l'obra, aquest espai degradat i decadent connecta amb l'obra parisenca de Rusiñol, que va mostrar un cert interès per espais, diguéssim, poc convencionals, temes poc convencionals, com podria ser la cuina del Moulin de la Galette, que va representar en el seu moment, o fins i tot alguns racons del seu taller a París. Per tant, d'alguna manera, algunes concomitàncies entre aquesta obra i part de la producció parisenca de Rusiñol. Doncs aquesta obra, que recentment ha entrat al Museu Nacional, entrarà en diàleg amb una pintura que tenim des de fa molts anys, que és el Tàndem, una pintura, això sí, pintada 8 anys més tard que aquest retrat de Ramon Casas. Per tant, és una obra que, diguéssim, pertany a una cronologia absolutament diferent, però que ha molts elements en comú i és el motiu pel qual aquestes obres poden entrar perfectament en diàleg. En aquesta pintura apareix Ramon Casas juntament amb Pere Romeu, que era el barman dels Quatre Gats, en una pintura de clares ressonàncies cartellistes, una obra d'alguna manera amb un estil sintètic molt proper a l'obra cartellista de Ramon Casas. Per tant, estem davant de dues pintures molt emblemàtiques, no només per elles mateixes, sinó per com revelen el futur de l'art que s'està creant a Barcelona. Els Quatre Gats serà on exposaran les noves generacions d'artistes que estan prenent el relleu als Casas i Rusiñol, molts artistes catalans, però entre ells un molt important com Pablo Picasso, que farà la seva primera exposició personal de la seva carrera artística precisament als Quatre Gats. Per tant, ens hem de felicitar per haver rebut en dipòsit aquesta pintura, aquest retrat Ramon Casas Velocipedista, perquè posa en conjunt un dels grans binomis de l'art català, Casas, Rusiñol, dues figures absolutament troncals del Museu Nacional, però que també formen part del panteó dels grans noms de la història de l'art català.